El primer dia... Pues... Ahí, tocadme yo a vos. Vicent, saps què estic pintant, ara? Què? Van més collons. Però sóc el cap pintant. Sabies el que estic pensant? Si poguera anar-me'n allà... Això no ho gravis, Vicent, perquè aquestes conversacions... Pa què? Pa què? No sé si se sent, saps? No, però espera. És que tinguem boda a final d'any. Sí se sent? Sí se sent, Imma? Tot. No, en sèrio que vas a casar? Gira. No. Així, molt bé. Espera, els caps estan bé? Sí, estarà. Hay dos. Un altre per aquí. Quatre caps. No. Quants caps n'hi ha, David? Compañero, no te había visto. Yo, un compañero, ahora ni puta. Ahora, chaval, le tiene que pagar a la pena que me done la lista de vacaciones para que me queden para agosto. Jesús Xocotet, eh? Cap xocotet, Jesús. Esto t'animós. Yo siempre. El negre! El cap negre! Molt xipa el cap. Vale, muy bien. Ahora. A Picanya. Al col·legi És públic, negre? Babat-los. ¿Dónde está Picaña? ¿Está llegando? Bon dia. Sí. Pues mala cara. ¿Tú te has visto al pío que lo ves yo, güey? Sí, no, güey, pues mala cara. La cara d'ell. Una que n'hi superat. Ai, negre, és més punxo. Ahora, ¿qué pasa? És punxo, no l'ha fet fora. L'última vegada que te vaig veure jo no vull. Has agarrat el tornillo, Libor? Ah, toca-la. Quina té? Què són, 25 va? No va a arrasar. No, hasta el dia 21. Sempre és. Ya, claro. Ja, ja ho sé, si perd no sé quants quilos. A la gola de cigars. Això també hi és, eh? I descagut. Alberto no veu, eh? Claro, no te queríem, Maria. Pasa de la masa, Es poco fijato. Jo per què? Ahí no podemos ser baratines. Ahí sí, tot una baratita. Clar, eh? És quan Ahí dones. Ahí donar. Ahí va, que está la tropia de Y yo digo del peluco, ¿sabes? Del peluco tiene un dedo. Per vindre, no? Per vindre. El 2% último Último grito. No me vaig dir de manera que me... Qué buena la Però l'anterior tu no el tenies. A l'anterior no. I l'altre tampoc. L'altre tampoc. Bueno, ya no eres tan último grito. Pero no te... Hasta pasar el último grito en el Rollin, ¿sabes? Hasta pasar el último grito. Hasta aquells No que tens que morir una cosa o l'altra, saps? No perquè m'agrada l'últim grito, m'he comprat tot.
Qui vol posar-se, que està tocant mi Brian, que no sap per un collons va. Policia, tio! No res, que Brian l'ha tirat a la policia. Què et diré? Hòstia, que ese és... Sí, tot és. Home, va, sí. Bien, no componen de xino de temps, i en el temps. Uau, de que solo la Ribera. Muy bien, te cago en cara, Que nieve, ¿no? Yo que no sabía yo que muy bonito. No, grave, que va a embarrar. Vaya acabando el baño. Vamos a meter todo, no tengo llegado. Hostia, la sombra se está divertida. Está súper divertido, ¿eh? Fuimos un día de buena fuente. Ah, eso no grave. Eso no grave. ¿Cómo ha quedado el culo final? No, darrere. Se fa mines. L'última no bullent. No clavar la boca. No, ni nada. Stefano, alzada. Sí. Sí, ahora que voy a buen bocaín. La patronal no la patronal en Cataluña. Sí. Bien, si no, nada. Hem arribat a València, estàvem entrant Home, la veritat és que com qualsevol aquí. La xiqueta va! Va, no faena, tio! De montar-ho ahí, de montar-ho un pot i per temes. Pero si puedes
Va, que me das de Valencia dentro de tú. Pablo de mí no me caían dieta, hasta això està en la muralla. Jo m'ha de regalar de València, però no, que està a la porta de la playa, no és la muralla. Pica, ensenya. Semba, muro, una pràctica. Ai! Va ser, si tot ho claves igual a mi, si està doblat, tu és que no tens. Ah, ara. Sí, està sent doblat. Si caus, tot se queda en planta recta. És una calla que tens. ¿Eh? Y preguntem a Cordal si los dos andaven allà.
estoy cobrando el padre.
rompes la tarjeta.